Soc Merche Lázaro, soc d'Irunya i fa ja 60 anys que estic a Catalunya i és normal que quan estem fora busquem unions de contacte amb la nostra cultura, amb els nostres ideals, i un dia vaig trobar unes persones, perquè tot ve així donat, que em van dir que existia una ITxE aquí a Barcelona. Bueno, estaven en un pis al carrer Pelai, vull dir, però igual fa 30 que 40 anys, o moltíssims. I després d'allò ja vam anar al carrer Junqueras i també en un pis, teníem allà reunions i anaven mesurant la idea de que havíem de fer alguna cosa a Barcelona perquè estàvem tots desperdigats i seria bo que estiguem units. Ens vam il·lusionar i vam fer des d'una coral que fins i tot va fer una representació al Teatre Tívoli amb un orfeón del País Basc. I van ser molt i molt feliços. Per mi i per molta gent m'agradaria que allà encara s'obrís una mica més, que està molt obert, perquè cada mes hi ha uns programes, uns programes fantàstics d'actuacions, o sigui que no estem oberts, és impossible que ho puguin dir. Som una gent molt oberta al públic de català i a tothom que vulgui venir. Però m'agradaria que poguéssim tenir el local, que és preciós, però que encara fos més gran i fer més actes d'interculturalitat, la veritat. Això seria un somni. Diríem que jo allà sempre, a la que arribo, soc feliç, soc molt feliç. Em trobo fins i tot amb els papers que parlen d'Euskal Herria, quaderns o llibres o el que sigui. I després, parlant amb la gent, és allò de recordar les coses que has deixat i que aquí, esclar, les pots sempre tu parlar, però no sentir que els altres parlen també. I la veritat és que jo m'he trobat sempre a Euskal Etxea molt bé, molt a gust. Jo vaig allà i sóc una altra persona, m'entra una alegria i quan surto penso, bueno, com que tornaré, no passa res.